Seré molt breu perquè ja estem quasi fora de l'horari previst i primer de tot voldria agrair l'assistència presencial, l'assistència online de totes les persones participants, però també les extraordinàries aportacions que hem tingut al llarg del matí i que, com hem vist, doncs no només han estat diríem, un debat, una reflexió, sinó que ens han posat sobre la taula deures de futur, aquesta revisió de la Llei de Mediació a Catalunya, però també el que podríem dir, avançar cap a un àmbit més ample, com ara assenyalava la directora del Centre de Mediació de Catalunya, cap a un àmbit sobre la resolució alternativa de conflictes que superaria estrictament a l'àmbit de la justícia i que inclou altres àmbits, però també revisar dintre de l'àmbit de la justícia quines són les eines, la mediació seria una d'aquestes eines, però aprofundir en algunes eines que ja tenim de resolució alternativa de conflictes i incloure-les i traspassar-les a l'àmbit de la justícia. S'ha parlat de la història i aquí tenim una tasca de futur que justament la nova conselleria vol engestir, anar cap a aquest, diríem, nou marc de reflexió i on, sobretot, diríem, aquest nou marc de reflexió, aquest marc conceptual de la resolució alternativa de conflictes, inclogui també uns valors. És a dir, la mediació, com també ja s'ha dit, aporta uns valors intrínsecs, uns valors com són el de trencar, podríem dir, el marc del segle XIX, aquesta idea de que el conflicte és quelcom extern a les nostres societats, un marc que ve de la sociologia funcionalista i que hem incorporat al llarg del segle XX, aquesta idea de que no hi ha conflictes en les nostres societats, ans tot el contrari, és a dir, vivim en societats amb profundes desigualtats i contradiccions estructurals que requereixen d'eines molt profundes, de principis que trenquin justament doncs, el que han estat, podríem dir, els fonaments d'una justícia que moltes vegades no ha satisfet les necessitats de les persones que participaven. Com hem vist en la taula rodona que ens ha precedit, incloure aquestes eines, però incloure també aquests valors que estan en l'àmbit de la cultura de la pau, del diàleg, del reconeixement i la cura de les persones que intervenen, però sobretot en posar en valor el que podríem dir nous escenaris ètics i nous compromisos, jo crec que ha de ser un dels objectius fonamentals que tenim de cara al futur. Jo us puc convidar a partir d'ara a continuar, a les persones que us heu interessat, a les persones noves que han arribat a aquest àmbit, a continuar aquesta reflexió a partir de les activitats que farem en el centre d'estudis. Concretament tenim en aquest any 2023 una jornada sobre noves eines per a la supervisió i la millora de la pràctica de la mediació, però també us animo a participar en les sessions metodològiques que tenim al voltant de la mediació. Moltes gràcies per la vostra atenció. Si baixo. Bé, jo per no allargar-me, sí que us volia fer un petit resum del que s'ha parlat avui. Penso que és important destacar segons quines intervencions s'han fet, que han sigut totes molt interessants, tant d'una taula com de l'altra. Començarem per la primera taula, que era sota el lema del futur de la mediació, que en Javier Wilhelm ha començat ell dient doncs, que quines haurien de ser les polítiques públiques. No? Considera que haurien de ser un instrument per fer canvis, que la mediació hauria de sortir dels palaus de justícia i arribar a cada poble, a cada barri, i una Catalunya mediadora ha d'anar en aquesta línia. Les línies estratègiques, cal un nou marc normatiu, flexible i innovador, un model accessible, transversal, pròxim, fomentador en la cultura de pau. Que la mediació no sigui només un instrument, sinó també un canvi de cultura. Una política pública ha de ser de país perquè perduri en el temps. I finalment, la seva frase deia: "Invertir en convivència implica esforç i diners. No fer-ho pot sortir caríssim." En Xavier Pastor. En Xavier Pastor ens ha parlat de la càtedra de la UOC, que hem fet en col·laboració amb el Departament de Justícia, Drets i Memòria. Deia que és un espai obert on tot es pot avaluar i fet per persones expertes. És una eina que necessitem per començar a fer feina, perquè necessitem dades. També ha dit que si volem anar cap a una Catalunya mediadora, que és el lema de les jornades d'avui, també ens hem d'exhibir. I això vol dir que hem de ser presents als mitjans de comunicació, que és un dels estudis en els que estem realitzant en aquests moments, estan col·laborant. Quants de nosaltres ens dediquem a fer-ho?
Hem de descobrir per què no es parla d'això, per què no es parla de la mediació. Els periodistes saben molt poc de mediació i d'ADR. Estem de moda, però no ens exhibim. Hem de parlar de futur, però no tenim temps, tenim pressa. Ajuntem-nos, pensem què podem fer tots nosaltres i tots junts. Hem de crear comunitat, crear professió. Hem de crear lobby. Lamont Tour ha parlat des de la pràctica. Hi ha un cert malestar, una sensació de necessitat de que les coses canviïn. Sabem que en mediació el mètode hem de ser metodològicament més flexibles i estar més atents a les necessitats de les parts, perquè això ens permetrà crear figures mixtes per resoldre conflictes que hi respondran millor. Hem d'obrir el ventall de les possibles ADR per abordar cada conflicte. Per exemple, hem de potenciar una mediació en perspectiva conciliadora, per què no? Aquestes fórmules híbrides. Posa també exemples de dret col·laboratiu. I això que diem o que demanem de responsabilitat de la ciutadania, ens ho hem d'aplicar també nosaltres. Masses paternalismes. Hem de deixar anar la persona, com sempre diem amb els fills. Ens cal també un nou marc normatiu i una nova llei de prevenció, gestió i resolució de conflictes. Montserraga ha parlat del pla pilot de mediació contenciosa administrativa, un pla que es va enfocar amb la perspectiva de ser flexible, sense haver de fer un protocol previ, per poder-se adaptar en cap moment. Explica, també ha explicat molt bé en què consistia aquest pla, i també, per resumir, ha comentat que la mediació en la contenciosa administrativa no es pretén atacar la legalitat de l'acte administratiu, sinó buscar una altra solució. Caldria tenir una normativa sobre mediació administrativa. No hi és i seria necessària. En Joan ens ha explicat què és el pla, què és la unitat col·laborativa, què és el pla de mediació express, claus per l'èxit, això sí que ha intervingut les dues magistrades, el jutge té un paper clau, com es deia Marta, per aconseguir un acord en la mediació, rol central de l'equip de mediadors, paciència, sensibilitat, empatia i accessibilitat, i la mediació genera empatia, mentre que el judici genera hostilitat. L'altra magistrada, Susana Casany, també explicava la seva experiència amb la mediació i ens deia que ella recomanaria, com a tasca de divulgació, transmetre als advocats i a les parts que quan s'interposa una demanda la finalitat no és obtenir una sentència, la finalitat és resoldre el conflicte. I la resolució arriba molt millor i molt abans amb un acord a través de la mediació. Seleccionen tots els casos mediació, no hi ha un filtre previ. Evidentment, sí que es va partir d'unes quanties i d'uns determinats casos que al final s'ha anat ampliant, per acceptar-ho ja quasi tot. I finalment comenta que l'èxit de la mediació no depèn tant de la quantia com de la voluntat de les parts. Els números del Pla Pilot encara són baixos, però si continua aquesta col·laboració amb el Centre de Mediació Catalunya, pujaran. I això ajudarà que altres jutjats civils també s'hi afegeixin. I finalment Anna Valera ens ha parlat molt bé de tot el que és el projecte Immediació, ens ha explicat la seva col·laboració a través de les unitats SOM amb les funcions col·laboratives i també ens ha dit que la mediació, impulsar la mediació judicial és una feina d'equip, d'advocats, jutges, mediadors i, com hem vist després en el debat, també d'altres agents que poden ajudar-nos. I bé, abans hem felicitat pel Premi ADR Justícia la millor acció de comunicació i difusió dels ADR que us han donat i afegir-nos també aquesta felicitació. I amb això acabem avui. Moltíssimes gràcies a estar tots aquí. Sé que ens hem allargat una miqueta, però crec que valia la pena de posar en comú totes aquestes iniciatives i aquests nous camins que estem endegant i que sense vosaltres no seria possible. Moltes gràcies. Sí.